cau sobre la mansió abandonada envoltada de tenebres. El vent sospira a través de les finestres trencades. Un home, dos cares, amb una mirada sinistra, s'apropa cautelosament. Finalment he arribat en aquesta casa d'antre de secrets. La meva presència farà trontollar les ànimes innocents. Els meus avantpassats van viure aquí fa molts i molts d'anys. Entra al vestíbul, on l'atmosfera és carregada i plena de pols. De sobte, sent passos a l'habitació de darrere. Per fi, sembla que algú m'ha escoltat. Ara venen. Entra una família, els Axes, composta per pare Xulos i Labrinis. Tenen un aspecte desolat i preocupat. El gos de la família Trillis els segueix. Soc l'esperit malèfic d'aquesta mansió i vinc a quedar-me-la. Qui ets tu? Què vols de nosaltres? Qui sóc jo? Sóc el monstre de les dues cares. Sóc la pura maldat. I vinc aquí perquè els meus avantpassats van estar aquí i això em pertany a mi. Si us plau, hi ha alguna cosa que puguem fer per evitar la teva maldat? Alguna cosa? No hi ha res. Vinc a quedar-m'ho tot. M'ho quedo tot i us deixo el sofriment. Dos cares guia els Axes al saló principal, una estança plena de mobles enrunats, retrats antiquats penjats pel pare Xulos. La Trillis, el gos de la família, es fa present i es mostra inquiet. Veig que porteu una nova companya al vostre camí. No us servirà de res. El meu poder és superpotent. Uau, uau! No et deixarem fer mal a la nostra família. Ai, disculpeu-me. Em sembla que he perdut pel camí. Uau, aquesta mansió és fascinant. Per fi algú més! Estem en perill! Què dius? Dues cares ens vol treure la nostra ànima. Gràcies, Marietis. Ara veig que podem derrocar aquesta maldat. Sí! Intenta capturar les ànimes dels Axes al jardí de la mansió. Trillis i Marietis es preparen per afrontar-lo. Uau, uau! Dos cares! El teu regnat de terror acaba aquí. Protegiré la meva família fins l'últim alè. Axes, estigueu forts. Junts el podrem vèncer. Sí! Dos cares es sorprèn de la força i la determinació dels Axes i del suport inesperat de Trillis i Marietis. Però què m'està passant? Què és el que està interferint amb el meu poder? Atura't, ja hi ha prou de maldat i de destrucció. Però qui ets tu? Soc la protectora Carletis, la que ha estat protegint aquesta mansió durant anys. He vingut a recordar-te lo que ha sigut abans de ser dolent. No em diguis qui sóc jo. Jo sóc el senyor de les tenebres. Has estat així. Recorda qui eres abans de caure a la foscor. El teu cor abans estava ple d'esperança. Dos cares es troba al jardí, enfrontant-se als Axes i a la protectora. Dos cares, recorda que la protectora Carletis t'ha dit. No deixis que el teu passat malèfic defineixi el teu futur. La bondat i la redempció són l'esperança. Troba el camí cap a la llum. Dos cares es transformen, el seu aspecte sinistre desapareix. Què m'està passant? Dos cares, donem la nostra redenció. Segueix la llum i agafa la pau. Gràcies, protectora, per veure el potencial de dues cares i ajudar-lo a trobar la seva veritable naturalesa. De res, ha sigut un honor. Dos cares, ara tens l'oportunitat de començar una vida nova. Us prometo que us intentaré compensar per totes les meves accions malvades que he fet durant el passat. Per què no fem una festa? Vinga, va, puguem!